Bé, aleshores, ara començam. Aquest vídeo serà diferent de tots els altres. I res, espero que vos agradi. Aparcau. Ole. Com va? Bé, aleshores, com veus, aquests dies hem estat superocupats, hem aturat. Primer de tot vam anar a la Resistència, després avui de matí hem anat, vam anar aquí a los 40 principals i si voleu, pues, després farem un vídeo dient, contestant preguntes que vosaltres m'ho fareu sobre la Resistència de los 40 principals. L'avió i després on vam anar a dinar, un pit dinars, vam anar a l'hotel, ens vam acomodar allà, llavors vam anar a la Resistència i allà a la Resistència és molt xulo, és un teatre, és molt gran, te perdries perquè hi ha moltíssimes portes, és molt gran, el que passa és que les butaques i això són petites, n'hi ha pel lloc. Allà vam riure molt, tot l'equip, tothom ens van fer car i això. Vaig conèixer en Ernesto Sevilla, que guardeix una foto per aquí, per si encara no el coneixeu. I llavors, pues, vàrem estar una estona, així, xerrant i això, i llavors vaig entrar. Nosaltres, la meva germana i ma mare que estan aquí, aquí ja gira't la càmera. Sí, hombre. Que ella no vol sortir. Estan segudes una butaca a dalt de tot, no? I llavors les varen baixar baix i les varen posar com a públic. Bueno, vaig riure molt, la gent de la Resistència super amable, tothom se va preocupar per tot, vaig xerrar amb quasi tothom, és que m'ha dit que eren 80 persones que feien feina allà, segurament no em vaig saludar 80, però si és que hi havia van saludar-me, m'han donat les gràcies per haver anat en el programa i jo des d'aquí doncs les gràcies per haver-me convidat, perquè llavors si teniu l'oportunitat d'anar-hi com a públic també hi aneu, perquè allà a la Resistència són tots super familiars i això. Mireu quins enginyers més bons hi ha per Madrid. Tenen una capacitat del seu cap molt bona, que la veritat
Aquesta finestra no se pot obrir per allà, si no, només se pot obrir per aquí. Si no hi ha balcó ni Miquel. Però millor també. Aquí i aquí. Oh, no van prendre bé les medides. Vinga, va. Ah, sí, per cert, bon dia. Doncs avui de matí, és a dir, divendres de matí a les 7 m'hem aixecat, m'hem vestit, m'hem preparat, hem anat a berenar. Després hem anat a los 40 principales, allà hem conegut gent superamable, tothom ha estat superamable i hem donat una sorpresa al Gallo. El Gallo és l'home que fa los 40 d'allà i pues, gràcies. Allà hem conegut gent, moltíssima de gent, m'han presentat tots els estudis, tot i hem donat una broma en en Gallo d'allà, de los 40, que li ha preparat la seva companyera de feina, la Cristina, a buscar, i l'equip de los 40, i res, i mos hem passat superbé. Vale, com ha estat la broma, vale. Ells me cridaven, perquè a los 40 fan un programa que tu te posen una música i l'has d'anar seguint, no? I vale, pues hem seguit la cançó i això, i jo m'he presentat, soc Miquel, i soy de Mallorca, li he dit, perquè això se fa en castellano, i res, i m'ha dit, i tu de on eres, i tu no sé què. I jo llavors he aparegut pel portal i pues s'ha quedat en xoc. Em van fer l'entrevista, llavors hem conegut en Blas Cantó, que la veritat heu d'escoltar la seva cançó, Una i Universo, i que és molt bona i que mos representarà enguany a OT. Eurovisió, perdona. Jo és que ja no li... res. Després d'això m'han anat i m'han mostrat tots els estudis de per tot. Sí. Tengo 16. Exacto. Miquel, tú sabes que a mí también me gustan un montón las albóndigas. ¿Ah, sí? Sí, pero parece que tú le pones más entusiasmo que yo cuando voy a probar el plato de mi madre. Ah, bueno, también. Sí, es que yo la comida me gusta mucho. ¿Has escuchado mi canción de Eurovisión? Sí, hombre, claro. Sí, unicejo, universo. Sí. Ah, muy bien, pues entonces vamos a hacer una mezcla de pelotes y universo, ¿vale? Venga. 1, 2 y 3. ¡Me encanta! Universo.
Llavors, pues, després dels estudis hem anat a fer una volta per Madrid. Ara ja pues, anem a cercar l'avió, tinc un llet privado que m'espero. Un llet privado que m'espero, que llavors ara n'anem cap a Mallorca. I res, i pues ja està. Gràcies. Ara gireu vos i li demaneu qualque cosa del moment. Pues sense càmera. No, no porta más. Bueno, mami. Vale, vámonos. Mami, ¿tú qué crees que està la resistència? Increïble. Molt bé, Increïblement. mos ho hem passat molt bé. Des d'aquí també volem donar les gràcies a Nana, eh? Nana, en Fernando, és que s'han portat tot tan bé. Tothom. I que li dones l'altre. Gràcies, gràcies tant a los 40 principales com a la resistència. Un equip fantàstic, s'han portat super bé i mos ho hem passat bomba. Gràcies. De res. No estava gravant, vámonos! Au i doi! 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 Adéu!